Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, ¿qué tal? Asisten en el Hotel RH Bairén de la Playa de Gandía para compartir este programa que se acompaña al magazine de dilluns a divendres, así en Telesafor, una primera edición a las 14 horas y después redifusions a las 8 y mitja y a las 11 y mitja de la nit. Y recuerden que también siempre les pueden acompañar, les pueden ver a través de la web telesafor.com. Ahí tienen todos los programas publicados, penjats, para tornar a verlos, o si se ha perdido algún, ahí el tienen disponible. Esport y música. Esos son los dos continguts de este programa, pero son dos entrevistas que no han fet así. Per qüestió de agenda, son de los convidats, son entrevistas que han grabat en Gandia, en el Centre Històric. Per a part d'això, primer anem a començar parlant de música a través de la Societat Musical L'Entusiasta de Benifairó de la Valldigna. L'excusa, sempre és bona excusa per a parlar de música de banda, però l'excusa és ese premi aconseguit en l'últim certamen de bandes que organitza la Generalitat Valenciana i que ha tingut lloc en el Palau de les Arts. Volem parlar amb el seu director, per suposat, i també amb un membre d'aquesta banda per a que es conten com ha estat l'experiència. I després, esports, perquè el nostre company Marc Oliva ja ha arrencat una nova temporada de Fem Esport, així, en Telesafor. Ahí estan les dues entrevistes. Acaben de veure un extracte d'aquesta peça. És l'obra lliure que ha triat la Societat Musical Entusiasta de Benifairó de la Valldigna en aquest certamen de bandes que va tindre lloc en el Palau de les Arts en la ciutat de València. Anem a escoltar més música i a veure altres interpretacions en convocatòries d'aquesta fantàstica banda que ha estat premiada en la darrera edició. Per això volem aprofundir i donar-li enhorabona, i ho fem a través de representants d'aquesta societat musical L'Entusiasta de Benifairó. Sergio Soler és el secretari. Sergio, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I ens acompanya el que és el responsable, Carlos Sancho, el director. Carlos, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, abans de res, enhorabona per aquest premi. La segona secció, veritat, era la vostra. S'esperàveu aquest premi? Va ser tota una sorpresa. Diuen que quan un va a un concurs o una convocatòria és per a guanyar, però hi havia esperances? La veritat és que sempre diuen el mateix, vas a concursar, ja és prou d'anar, no?, de fer la feina, però clar, totes les bandes volen guanyar. La veritat és que va ser un poc sorpresa, ens va sorprendre
i ho vam disfrutar, la veritat. Perquè també vau tindre festa gran en Benifairó, allí amb tot el poble, no? Clar, les celebracions s'han de celebrar, bueno. Per supost, sí. Jo crec que després de... quan començarem a assajar? A partir de setembre, dos mesos prou intensos, la gent, no? Destinant el seu temps per anar a assajar, que menys que un reconeixement, no? Un poc en aspecte social, no? Sí. Per a passar-ho bé, i vam fer a les setmanes... bueno, el mateix dia del certament ja farem un poquet de festeta, evidentment que sí, clar, venim eufòrics. No ens ho esperàvem, ni menys guanyar una menció d'honor, no? Aleshores, sí, farem un poc de celebració, i a la setmana següent, també l'Ajuntament del poble ens va fer un reconeixement, doncs pues vam aprofitar per a tornar a celebrar-ho. Jo no sé si és la primera, no és la primera experiència que teniu, tant en este certamen com en altres convocatòries musicals, per a teva part, com a societat i com a músics individuals. Jo és que abans de ser director de l'Entusiasta també tocava amb ells, era músic i torna a ser, i la meva primera experiència amb ells de certamen va ser l'any 2016, que vam anar al certamen internacional de València també. Ja tens algo, saps el que suposa els nervis. En el teu cas, Sergio, la primera experiència o tampoc? No en tinc moltes, la veritat. La veritat que l'historial, no, de la nostra societat, en tema de certàmens i de participacions, estan als anys 80, 70, 80, i dels finals de 80 fins a l'any 98, vale, va haver ahí un xicotet descans en temes de certàmens, però des del 98 fins al 2016, que va ser que Carlos participava com a músic, des del 98 fins al 2016 no havíem anat a cap certamen. Aleshores, la veritat que estem entre, bueno, ja fa 2016 i aquest últim certamen, en pocs anys ja hem anat a dos convocatòries, i este últim autonòmic, la tercera, aleshores ja esperem tornar a aquesta rutina de participacions, de certaments. Ja la roda de certaments, perquè també és un moment per a compartir, no? I per a veure el nivell, i sempre està bé. Hem començat veient un extracte de Rise of the Phoenix, el ressorgir del Fènix, que era l'obra lliure, i a més la cosa quedava en casa, no? Perquè és una composició del company Teo. Sí, efectivament. Teo, també tenim la sort de que va ser l'anterior director, abans d'estar jo estava Teo, i ell seguís tocant també la banda de Benifairó, i per tant, quan vaig decidir buscar una obra lliure, li vaig comentar a Teo, dic, m'agradaria que fos una obra teua, perquè damunt tenim la facilitat de tindre compositor al costat i sempre comentar-li coses, això com ho veus, i tal. I la veritat que va ser, per a mi va ser un encert triar aquesta obra, vull dir, és una obra que jo crec que a la banda també li ha agradat, i això, ha sigut bo també tindre el compositor allí i comentar-li certs aspectes. Teo Aparicio, et senties en el cap quan deia va ser un encert triar aquesta obra, és especial. Totalment, sí, totalment. Jo crec que a Teo li tenim molta estima, a la banda. Jo el conec des de que va arribar com a director. No sé exactament, suposa que cap al 2012 va estar 4 anys o 5, poc dalt, poc baix. Aleshores, s'han traspapelat els papers, no? El 2016 Teo era director, Carlos formava part com a músic, i ara el 2022 Carlos ha sigut el director i Teo el teníem ahir com a saxofonista. Aleshores, sí, un encert total. Anem a disfrutar d'un altre extracte, d'una altra actuació. Hem de dir, és una obra obligada, però de quin certamen? La gravació que hem escoltat de Rise of the Phoenix, com ara que escoltarem també, és del certamen provincial que es va realitzar el passat octubre, que gràcies a guanyar aquest certamen provincial anem al certamen autonòmic on anava la banda de cada província. Quin és el títol de la peça? Cançons de mare, de Rafael Talens. Pues, cançons de mare, i sona fantàsticament, així anà de bé. Doncs ahí estava, ese certamen provincial tenia lloc en Llíria. Bueno, des de quan tu ara has decidit, bueno, amb un colofó, és la guinda amb la qual has deixat la direcció de la societat L'Entusiasta de Benifairó, però vas a continuar com a músic i estàs també
en dirigint la banda de tavernes. Sí, efectivament. Primer, jo crec que qualsevol director somia sempre acabar en una banda d'esta manera, no? Després d'haver guanyat dos certames, la veritat és que estic molt orgullós. I més quan és la meua, jo la considero també la meua banda. Jo soc de tavernes, però fa molts anys que conec a molta gent de Benifairó i toque amb ells, i de fet ara, després de ser director, seguiré tocant amb ells, perquè és una banda que li tinc molta estima i que ens sent com a casa. Per tant, molt bé. Des del 2020 estàs dirigint la de tavernes? Sí, correctament. Sí. Allí encara queda. Sí, de moment estic allí i veurem fins quan. I tu, Sergio, estàs en la banda, en l'entusiasta, des del 1994, no? Des de l'any 94, sí, uh-huh. Sí. Hi ha uns quants anys. I ja com a algun càrrec de la directiva, un poc uns anys després, no? I des del 2008 porto com a càrrec directiu. Uh-huh. He passat per a ser tresorer, ara a ser secretari. Uh-huh. Per què músic? Per tradició familiar, perquè algú havia de tocar un instrument en casa i el va tocar a tu. Per cert, quin instrument? Trombó. Trombó. Sí, trombó. I per què música? Els pobles del voltant, no? Tant Cima com Tavernes, diuen que a Benifairó o són tots família, o acoliquets, o músics. És així que sí, hi ha molta tradició, i a ser un poble tan minut, pues, ve d'una part familiar o de l'altra, pues, sempre hi ha algun músic, sí. La meva inculcació va ser, pues, sí, un dels familiars, no? Família de, per part de ma mare, pues, n'hi ha uns quants, de fet, trombonistes, i això va ser. Pues... Ah, això era, el trombó des del principi? Des del principi, sí. No el van donar més opció? Soc fiel. Mantenir la tradició familiar. N'hi ha molta activitat i, afortunadament, el futur, n'hi ha noves generacions, o està ralentitzant-se la cosa? La veritat que el que és el conjunt, la banda, ara estem en plenitud artística, és a dir, la banda està sonant molt, però que molt bé, però no estem absents de problemàtiques, és a dir, hi ha o hi ha poc de relleu generacional al poble. El poble cada vegada hi ha menys xiquets, l'escola estem patint desescalada, no? de xiquets, i de quina manera o altra intentarem buscar solucions per a que torne, o almenys que sustente, no? Un mínim d'alumnat per a que després puguen estar a la banda, però tenim aquesta problemàtica, aleshores estem treballant per a solucionar-la. Aprofitem per a fer aquesta crida des d'ací, xiquets, xiquetes, si voleu formar part de l'entusiasta, que a més, que ja m'han dit que el nom de la societat musical entusiasta reflecteix en l'ambient que es viu en la banda. Carlos, músic des de...? Jo soc músic des de l'any 93, vaig entrar a la banda de tavernes. I per què músic i quin instrument? I això de la direcció, com va arribar? A mi, de músic, em venia de família. Mon pare era músic, ma mare era músic, el meu germà ha sigut músic, per tant, és de família. Era inevitable que algú acabara ahí. I això, vaig entrar a la música per família, la veritat que ho vaig aguantar. Vaig acabar la carrera de trompeta, però ja acabant la carrera de trompeta, sempre m'han agradat també altres temes de la música, i la direcció em va donar el cuquet de ser la curiositat, no? I vaig començar a fer cursos de direcció, em va agradar moltíssim, i vaig acabar fent la carrera de direcció, i ahí estem. Bueno, i com a grup per a dirigir, els músics de l'entusiasta ho agarren a la primera, són bons en això de deixar-se dirigir? Sí, la veritat és que en l'aspecte musical no tinc cap queixa de l'entusiasta, perquè és un grup de gent de molta alta qualitat humana, però musical també, i és una manera que tenen de tocar també, que ve durant anys, que és molt bona, la veritat. Expliques qualsevol cosa, ho entenen, saben escoltar, que és molt important, la veritat que molt bé. Bueno, i la pregunta és al revés, Sergio. Carlos, com a director, sap manar, sap posar les coses al puesto, vos conduís per bon camí? Els resultats parlen per si mateix, així que aquestes dues últimes actuacions, no? Tant el certament de la Diputació com autonòmic, un primer premi i una menció d'honor. No calen les paraules.
ahí és, que és un bon treball. Qui dirigís i qui és que es deixen dirigir. Bueno, pues fem esa crida, no? Que aquelles persones, perquè això és entusiasme per la música, ese bon rotllo, no? Que també, també és important. Si és que qui s'apropi a la societat musical entusiasta de Benifairó, de la Vall d'Igna, trobarà qualitat, passió i entusiasme per la música i un motiu per a compartir, no?, amb els companys i companyes. Bueno, no sé, ara teniu en el cap alguna altra convocatòria, alguna data en concret, o de moment que sona la música i això ja veurem. De moment ens mereixem, no?, un xicot, sí, un xicot es descans. Aleshores, són dos certaments en un període curt de temps. Sí. Ara el que tenim pensat, bueno, durant aquests mesos estem pensant ja en seleccionar el nou director, d'acord, però aquest tema el deixarem un poc a part. I d'ací a festes hi ha quatre concerts, en el de festes inclòs. Aleshores es farà càrrec gent del poble. Gent del poble, com deia Carlos, que hi ha molta qualitat, doncs ens aprofitem d'ells. Aleshores, tres músics professionals que es dediquen exclusivament a la música es faran càrrec de la direcció d'ací a festes. I a partir de setembre ja veurem. Perquè preparar-se per a un certamen són hores, i a més estem parlant que és, cadascú té el seu treball, la seva dedicació, i això és un afegit, és un esforç important perquè són moltes hores, no?, preparar-se. Clar, per a fer un certamen, com ha dit Sergio, en tres mesos han sigut dos certamens. Això suposa que des del mes de setembre aproximadament, finals d'agost, setembre, hem assajat prou més del que se sol assajar habitualment, en molts parcials, molts assajos, i la gent també, al final, després de, sobretot d'haver guanyat, també mereixem un descans, i ara pues, no són certàmens, però són altres concerts que també s'han de disfrutar igual. Bueno, des d'ací, fem esa crida a la gent que vulga, apassionats per la música, que se sume a la família de la Societat Musical Entusiasta de Benifairó, i fem una crida a les administracions, tant la provincial com l'autonòmica. Podeu afegir al premi un viatge pagat per a aquest descans que necessiten els músics també. Bueno, anem a posar ja el punt final i anem a fer-ho amb música, perquè clar, quan acudiu hi ha obra obligada, obra lliure, però primer cal presentar-se, no? I ahir, a quin certamen estarem? És el provincial també, el que anem a veure? Sí, és el certamen provincial on van tocar el Pas Doble Goya, i és el certamen que es va celebrar a Llíria, a l'octubre. El Pas Doble sempre triomfa, no? És un estil de música que agrada? Sí, està molt arrelat, no?, en la nostra cultura, en el nostre estil de el tipus de música. Sí, bueno, és obligatori fer un pas doble? Pregunta, no sé. Hi ha molts certaments, si posa peça de descalfament, però sol ser pas doble de presentació. Perquè el vostre repertori és de música, gèneres més que variats, perquè igual aneu a un concert, a una festa, però el repertori el teniu més que complet. Correcte, sí. Bueno, esta pregunta és més per a Carlos. Sí, clar, una banda de música, però clar, ha de tindre un repertori variat, no?, segons el perfil de concert que vulguis fer, pues, t'adaptes, evidentment que sí, claro que sí. Toqueu tots els palos. Sí, sí, es fa tot el que es pot. Sí. Bueno, pues moltíssimes gràcies, Carlos, Sergio, enhorabona. Traslladeu ese agraïment als companys, companyes de l'entusiasta de Benifairó de la Vall d'Igna, i que sona la música, el que diem. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Pues amb Goya Pas Doble posem el punt i seguit. Bueno, Goya Pas Doble de la mà de la Societat Musical l'entusiasta de Benifairó de la Vall d'Igna. Posem el punt i seguit perquè de la música passarem a l'esport. Deixem ja la música. Una pregunta. Els apetís fer esport? Doncs pues fem esport. Bé,
Bueno, pues ahí está, és la capçalera del programa Fem Esport amb l'actualitat esportiva en Telesafor. Bueno, hem quedat així amb el responsable del programa, el nostre company Marc Oliva. La veritat és que, no sé, sembla que... Bueno, el veia per ahí, ja arriba, Marc. Bueno, ve fent esport, no podia ser d'altra manera. Bueno, no estàs corregint massa perquè respires bé. No, sí, respire bé, la fama me precede, ja sabeu que jo no sóc excessivament puntual, però bueno, no, sí, veníem, tenien ganes de vindre a parlar, a parlar amb tu. Fem Esport, ja porta uns dies en marxa el programa en esta nova temporada. Fem Esport, per a deixar ben clar quina és l'actualitat esportiva en Gandia, la comarca. Hi havia ganes de fer més esport. La veritat és que sí, tenia moltes ganes, hem tingut un xicotet paronet els últims mesos, però teníem ganes de reprendre aquest programa, fer una, diguem, una segona temporada, podríem dir, perquè hi ha moltíssima actualitat que contar i jo crec que hi ha una manca d'actualitat esportiva amb objectivitat a les televisions. I jo crec que amb aquesta manca, no, amb aquest, diguem, nicho de mercat, que jo crec que és el que estem buscant, pues, tornem i recuperem aquest espai esportiu per aportar-los precisament a això. L'actualitat esportiva de pràcticament tots els esports, o sense pràcticament de tots els esports, sempre amb l'objectiu de la, mai millor dit, de l'objectivitat. Evidentment també n'hi haurà lloc per a l'opinió, de la que ara parlarem, però sempre tenim eixa màxima, no? De ser el més objectius possible, portar-los la informació a totes les cases que consideren i que vulguin estar del costat de Fem Esport i seguint aquesta actualitat. I bueno, pues això, portant pràcticament tots els esports que jo crec que tots s'ho mereixen també. Informació, opinió, bueno, encara no hem dit, de els dies i les hores d'emissió. Sí, de dilluns a divendres, tots els dies anem a portar-los aquesta informació. Tots els dies a les 8 i quart de la nit tindran aquest primer passe o aquesta estrena de cada un dels programes, després més tard, al voltant de les 11, crec que hi ha una repetició. Sí. Però a les 8 i quart de la nit és l'estrena, evidentment en Telesafor, en alta definició, ja saben que és una de les marques de la casa, i per telesafor.com també, per a tot el món. Bueno, per tant, ja sabem que la segona edició del magazine és a les 8 i mitja, ens obri les portes, Fem Esport, a les 8 i quart, de dilluns a divendres. Comencem per la informació o per l'opinió? Per la informació, jo crec que per la informació. Bueno, en primer lloc, ja que acabes de dir lo del magazine, demanar-te disculpes si alguna vegada me passe de temps. Bueno, no passa res. Què passa? Això ja va acumulant-se, el que vinga darrere torna a acumular-se i va multiplicar-se el temps. Però bueno, no passa, no passa res. L'actualitat mana. Informació. La veritat és que l'àmbit esportiu en estos moments està mogudet. Sí, la veritat és que n'hi ha molta informació a contar. Ja no sols del futbol, que sí que pot ser que siga un dels esports, al cap i a la fi, que més atrau, no?, al televident o a l'oient o a l'espectador en general. El futbol tindrà un pes important des de Fem Esport. A més, tots els dilluns portarem un ampli resum de les cròniques del cap de setmana, però també de la part extraesportiva que té el futbol, que ja saben que ara n'hi ha moltíssim de moviment en aquest assumpte. També el bàsquet, tots els dimarts portem tot el bàsquet de la nostra comarca, ja no sols de l'Units pel Bàsquet, que sobretot sí, però també dels equips també de la resta de la comarca, Xeraco, Oliva, Tavernes, que també tenen equips. I amb aquests dos grans programes de dilluns i dimarts centrem el que és la part de la informació dels dos esports majoritaris que tenim a la ciutat. I a partir d'ahí, la resta de dies, ja obrim un abanic de poliesportiu, podríem dir, amb molt d'atletisme, amb vòlei, amb patinatge, bueno, pràcticament tots els esports, com deia, estan inclosos sempre que, bueno, n'hi ha alguna cosa a contar sobre ells i sempre hi ha coses a contar. Opinió. Que també ja és important l'anàlisi en l'àmbit esportiu. El programa no es fa responsable de l'opinió dels convidats, que quede clar, però també és important, no?, per a tastar una miqueta, tantejar les opinions. Sí, jo crec que és molt necessari, també. Sempre opinions de persones que saben, que també em sembla molt important. Jo no podria anar a opinar. Home, pues sincerament no, la veritat. Tu pots opinar de moltíssimes coses, però de futbol a mi em dona que ho tens complicat. Sempre intentem buscar a persones relacionades amb l'esport que anem a tractar en eixe dia. Això serà els dijous. Tots els dijous, a les 8 i quart, eixe és el dia, que segurament t'agarraré un poquet més de temps, perquè portarem dos, tres persones a debatre sobre l'esport que anem a tractar
i sempre això, persones que saben què han estat, entrenadors, periodistes esportius, no sé, gent molt relacionada amb l'esport a tractar. Per exemple, el primer programa que vam fer al respecte sobre això vam portar a Jesús Moratal, que ha entrenat pràcticament a tots els equips de la nostra comarca, a tots els equips sèniors, en tercera, en preferent, en primera i en segona regional. Jesús Moratal jo crec que és la persona que més equips ha entrenat de la nostra comarca. Ell està amb nosaltres, Nacho Soler, també entrenador reputat, que ha estat en preferent, en tercera, Berna Martínez, periodista esportiu, ha portat la comunicació del Club de Futbol Gandia. Són persones que han estat dins, que saben el que és el món del futbol, saben el que són els impagaments, saben el que és entrenar de matí o de vesprada, vull dir, saben realment com es maneja un club i com es fa el futbol. Pues persones com eixes són el perfil que portarem setmana rere setmana. I amb eixe mateix perfil, pues la resta d'esports, parlarem de bàsquet, parlarem d'atletisme, farem taules obertes. A mi m'agrada dir-lo barra lliure, no? És més, l'equivalent al Fem Esport de ràdio en Ser Deportivos, es diu així, no? La barra lliure. Doncs pues és el mateix. Tenen una barra lliure per a opinar el que es dona la gana, no per a veure, però sí per a opinar el que es dona la gana, amb la llibertat màxima de que saben que ningú els va dir no vaig esperar ahir, perquè cadascú té la seva opinió i té la llibertat de poder dir-la sense ningú tipus de problema. I, a part d'això, si el del meu costat opina una cosa i el de l'altre costat opina una diferent i a lo millor jo una tercera, pues ells opinen el seu i jo el meu. Vull dir, no vol dir que aquestes opinions ni vagin en la línia del programa, o sí, ni vagin en la línia del presentador, o sí, que això també podria ser. No, però el que és, tot s'ha de fer amb respecte, amb educació, i no anar mai en un acoso i derribo cap a ninguna entitat, ninguna persona, ningun club. Complint aquests paràmetres, tot està obert. Bueno, sí que és de veres que n'hi ha setmanes que sí que es tracta el primer programa, bueno, va anar dedicat exclusivament al Club de Futbol Gandia, però per què? Perquè la informació i l'actualitat portava que es parlara sols del Club de Futbol Gandia i de la situació que està passant. Sí. I això jo crec que no és anar contra, és més tot el contrari, és obrir l'abanic d'opinions per a afavorir i saber el que opina la població i la gent que sap d'un mateix tema. Això no vol dir que jo opine sobre aquest tema vulgui destrossar-lo, és més tot el contrari, torno a repetir, perdó, és jo crec que ampliar un poc i també que les persones responsables de les que a lo millor parlem també sàpiguen l'opinió de la gent que sap de futbol en aquest cas o d'altres esports quan vagin arribant. Els gestors han d'estar oberts a moltes opinions, sí, perquè són opinions per a millorar, per a solucionar qualsevol situació. Bueno, recordem, de dilluns a divendres a les 8:15, intentarem que a les 8:30 puntual acabi ja per a que comenci el magazín. Si no, traurem la targeta groga fins a arribar a la targeta roja. I tot això afegint els directes que sempre hi han. Uns o altres, futbol, bàsquet... Tot això, mira, és una gamma complementària. Saben que, bueno, que vaig a dir-te a tu, no? Però i tots els espectadors ho saben. El grup Ràdio Gandia té un ampli ventall d'informació. Tenim el grup, la cadena SER, tenim Telesafor. I el que intentem és que tots... N'hi ha una simbiosi entre tots els mitjans, no? I entre tots els efectius que som. Evidentment, com bé dius, tots els directes, totes les setmanes que l'Unis pel Bàsquet juga a casa, fem directe de l'Unis pel Bàsquet, tot el triatló de Gandia el fem, la mitja marató la fem, anem més a obrir més eixe ventall en més opcions que van anar arribant i en sorpreses que vindrem portant en més esports que portarem als directes de Telesafor. I això... també alimenta el Fem Esport. I com deia, eixe ventall que obrim, també l'obrim a la ràdio, a la cadena SER, sent programes independents, que això també vull que quede molt clar, per una banda es fa el SER Deportivos i l'Hora 14 Deportes, i per una altra banda es fa el Fem Esport. Són dos programes completament independents, el que passa que es presenta la mateixa persona, no? I això sí que és veritat, però les entrevistes són independents, els continguts són independents, encara que hi ha una simbiosi, com dic, amb eixa tertúlia, amb eixa debat, amb el Fem Esport debat i amb la barra lliure de SER Deportivos que s'uneixen. Però jo crec que és molt important omplir tot l'espectre del dia. A migdia, a les 3:20 és la ràdio, a la vesprada, tots els dies, a les 8:15 tens la tele i allà ho tens tot. Una retroalimentació perfecta per estar al dia pel que a l'actualitat esportiva refereix, i qui millor lloc que Grupo Ràdio Gandia, a través de Ràdio Gandia SER i a través de Telesafor amb Marc Oliva. Doncs bé, seguim fent esport,
en este programa afegit, Fem Esport, de dilluns a divendres a les 8 i quart, sí, Fem Esport. Anava a dir, no sé si seguim fent esport, però... Me queda bé, no? No trenques el títol. Ah, vale, perdona. No, no, és més la promo, no, que hem fet, anava un poc per aquesta línia, no? Deia, si vosaltres fan esport, nosaltres fem esport. Doncs pues ahí està. Pues, Marc, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu. Bueno, es veiem en Fem Esport, ja hem vist l'actualitat esportiva, també en Tresafor, a permís d'aixer showrunners i altres espais, el Fem Esport. Moltes gràcies per estar ahí i amb esport acabem el programa d'avui. Fins al pròxim. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.